també et reina de Déu, este justi com et vol. Preguem. Tu, Senyor, Pare Sant, te laudava. Tu que has fet totes les causes, benedís aquest pan i aquest formatge que vam aprendre. I que tant l'esperit de germans siguem una mateixa causa amb tu i que la caritat nos amassi a tots. Per Jesucrist, nostre Senyor. Amén. També que pugui molt per les autoritats i el ple també dels nens. Una mica de dutxa ràpida. Per molts anys a tots, Bona festa! Thank you.